L'alcalde de Gandia i president de la Fundació Palau Ducal d'Esborja, Arturo Torró, s'ha reunit aquest matí per a signar un conveni de col·laboració que permetrà realitzar visites grupals guiades als 4 monuments religiosos més importants de la ciutat: el Palau Ducal d'Esborja, la Col·legiata de Santa Maria, l'Escola Pia i l'església del Beat Andrés i Bernol. I el que ve a replegar el conveni és unes visites guiades que es gestionaran a través de la Fundació Palau de Gandia amb un cost de 10 euros i que després se repartirà també econòmicament entre les 4 entitats per a poder fer una visita guiada de totes aquestes infraestructures, de tots aquests edificis culturals. Un primer pas però que hi ha que donar-lo, hi ha que mostrar a la gent que ve que no és aïllat un palau o una església del Beat, una col·legiata, una universitat o les clarisses, sinó que és tot un conjunt i que al final Gandia té que tindre una riquesa cultural i té uns béns patrimonials que perteneixen a una època, a una història, una època important, no sols en Espanya ni en Comunitat Valenciana, sinó en tot el món, d'uns personatges que han manejat pràcticament en aquell temps el món.